Hola, en aquest tutorial veurem com dissenyar un qüestionari en format training fent servir la tipologia de pregunta d'arrossegar paraules dins d'un text. La icona típica d'aquesta tipologia de pregunta dels qüestionaris Moodle és aquesta, i aquí tenim al costat la descripció, arrossegar i deixar anar dins d'un text. Això significa que les paraules que falten en el text de la pregunta s'emplenen emprant arrossegar i deixar anar. Ara veurem una mostra d'un qüestionari amb aquesta tipologia de pregunta en format training. Aquí ens trobem situats dins d'un curs de la plataforma Moodle de Leoi Drassanes i aniré a la següent unitat i veurem una mostra de qüestionari en format training. Quan obrim un qüestionari, vegeu que aquí tenim el qüestionari, el podem veure, els paràmetres del qüestionari, que està en format training, que significa retroalimentació immediata. Aquí tenim les preguntes d'aquest qüestionari que podem anar afegint. Si clico a afegeix una pregunta, veureu que aquí tenim la d'arrossegar i deixar anar dins d'un text. Aquí tinc 3 i com que hi ha 7 paraules a cada text, tenim 7 punts. Primer de tot he posat una descripció. Si clico en afegeix pregunta, a sota de tot tenim la possibilitat d'introduir una descripció. La descripció realment no és una pregunta, sinó que és una manera d'afegir al qüestionari algunes instruccions, rúbriques o altres continguts. Ara veurem aquest qüestionari que està editat aquí. Com us he explicat, el primer que vegem és una descripció. I aquí tenim la introducció del tema, que és el tema de frase feta o refrany, i les indicacions. S'ha de llegir els següents textos amb cura i arrossegar les paraules fins a la seva ubicació correcta en els espais buits dels textos. Això seria la descripció de les següents tasques. Aquí ja tenim una pregunta d'arrossega paraules dins del text. Aquí tenim la definició de què és una frase feta. Ho ampliré ràpidament. Bé, i com que és un training, es pot comprovar al moment si el que s'ha fet és correcte o no. Ara veiem que està tot bé i si cliquem aquí al costat, a la dreta, sobre el tauler de navegació. I veurem que es va posant verd cada vegada que és tot correcte. Aquí tenen els alumnes les solucions també. Següent pregunta és la definició dels refranys. Ja he col·locat tots i comprovem al moment si ho hem fet bé o no. Està tot ben fet. I es posa en color verd. I anem a la darrera pregunta, al text 3. Venen de la tradició oral. Ara completaré. Bé, ja he posat totes les paraules i podem comprovar si està ben fet. Com vegeu, aquí al tauler de navegació s'ha posat en color taronja. Taronja significa que una part de les respostes són correctes, però hi ha un parell, aquí són aquestes dues, que no estan bé. Els alumnes doncs poden aquí mirar quines són les respostes correctes i tornar a respondre a la pregunta. Si es posés tot en color vermell, doncs significaria que està tot malament. Com que és un training, podem tornar a respondre a aquesta pregunta. Bé, comprovem un altre cop a veure si aquesta vegada sí que està tot bé. I com veieu ja també està en color verd. La nota mínima dels trainings és un 10, perquè els alumnes tenen una retroalimentació immediata
i sempre la possibilitat de tornar a respondre a la pregunta si s'han equivocat. A continuació, han de fer 3 clics. Acaba l'intent, envia tot i acaba, envia tot i acaba. D'aquesta manera ja queda la seva qualificació registrada. Tant els alumnes com els professors poden veure les qualificacions dels alumnes. I com que són trainings per aprendre, per practicar, per tornar-los a fer tantes vegades com vulguin, la qualificació mínima és un 10. I ara veurem també com editar aquest tipus de pregunta. Si vegeu, les podem reeditar tantes vegades com vulguem si trobem una errada o volem modificar alguna cosa. Aquí tenim la pregunta posada i com vegeu simplement és anar afegint els números, aquí el número 1 i la seva correspondència és l'opció 1, la resposta tradició oral. Després tenim 2, simplement s'ha de col·locar d'aquesta manera els números i les opcions que corresponen a aquest número. ¿Vale? Molt important, ha d'estar tot barrejat, ja? No han d'estar en ordre. Retroacció combinada, la podeu modificar. Aquí posa que la resposta és correcta, però també podeu posar molt bé, o t'has equivocat, però ho pots tornar a fer. Intents múltiples es pot penalitzar si un alumne s'equivoca. Jo deixo sempre en 0 i des els canvis. Bé, això seria tot sobre com dissenyar un training, i si volem tornar-ho a fer, com és una previsualització nova, i podem tornar a fer-ho tot de 0. Bé, això seria tot sobre com dissenyar un qüestionari en format training amb la tipologia de pregunta d'arrossegar paraules dins d'un text. Adeu.